Portem tota la sèrie parlant de sistema nerviós, digestiu, dolor persistent, immunitari, masking, burnout, hiperlaxitud i, en definitiva, de com cuidar un cos que, més enllà del cervell, també és neurodivergent. Però encara hi ha una pregunta força incòmoda que, a hores d'ara, capítol 10, no ens hem fet. I si recuperar la salut no fos suficient? Dins de les neurodivergències existeix una gran presència de trastorns de salut mental associats. Llavors, per exemple, si comencem parlant d'autisme, les persones autistes tenim 4 vegades més de possibilitats d'experimentar depressió respecte a la resta de població. També fins a un 35% de persones que es diagnostiquen amb anorèxia serien autistes o tindrien trets autistes elevats. I fins a un 35% de persones autistes consideren el suïcidi i fins a un 25% presenten comportament suïcida. I en un altre cas, el del TDA, trobem que aproximadament la meitat dels adults amb TDA pateixen ansietat i que les persones amb TDA també tenen 3 vegades més de possibilitats de desenvolupar trastorn depressiu. I a més, tenen el doble de possibilitats de patir abús o dependència de substàncies. I totes aquestes dades no són casualitat, perquè si, per exemple, observem alguns dels factors que s'han trobat que podrien augmentar el risc de suïcidi en autisme, trobem que aquests factors serien, per exemple, l'elevat ús de masking i no només això, sinó pitjors conseqüències d'utilitzar massa el masking en un públic femení o d'expressió de gènere dissident. Un altre factor és arribar al diagnòstic massa tard, perquè fa que visquis part de la teva vida sense entendre ni tu mateix per què ets diferent, què necessites i per què tot et costa tant. I en aquesta línia, dificultat per accedir als suports i adaptacions necessaris també augmenten el risc. També l'augmenten patir problemes de salut, com hem estat explicant en tota aquesta sèrie, i finalment una elevada tassa d'atur. I és que estem parlant que l'autisme és la discapacitat amb menor tassa d'ocupació. Estem parlant de que només 3 de cada 10 persones autistes acaben amb feina. No hi ha lloc per moltes persones autistes ni per moltes persones neurodivergents. I això fa que vivim constantment en lluita en un món on ni tan sols som benvinguts. I ja podem aplicar tot el que hem anat parlant. Seguir informant-nos, provant teràpies i tractaments, canviant la dieta, fent més esport, aprendre a posar límits. Però en aquest context és molt fàcil caure en el per què. Per què m'hauria d'esforçar? Per què em val la pena? Què hi guanyo encara que em trobi bé? I en part per això, cuidar de la nostra salut no sempre és suficient. A més de respondre a com millorar la nostra salut, l'autocura radical també ha de respondre a una pregunta encara més important. Per què vull recuperar-me? Està molt bé voler viure amb més salut, però si no existeix un sentit per fer-ho, què estem fent? Fa un temps vaig veure un vídeo, però ara no el podria citar perquè fa molt de temps i ja no et sabria dir ni d'on el vaig treure, que deia que les persones neurodivergents podem pensar en la piràmide de Maslow, però invertida. Llavors, a nosaltres sempre ens han ensenyat, i crec que tenim la idea, de que l'autorealització, el viure amb propòsit, la creativitat, són el que està a dalt de tot de la piràmide, llavors és com en l'últim en el que pensem si tota la resta ja va prou bé. Com si al final això fos una cosa de privilegiats i nosaltres que hem de viure tot el dia en supervivència només per sobreviure, doncs no ens podem permetre estar pensant en de quina manera podem ser creatius, no? Però resulta que és al revés. Les persones neurodivergents tenim grans dificultats per fer les tasques més bàsiques, des d'alimentar-nos, mantenir una higiene, dormir, establir vincles amb altres persones. Llavors, si no tenim un motiu de pes que ens mogui per fer tot això, no ho farem. I això ja ho veiem com, per exemple, si tenim un problema de salut mental, en aquelles èpoques deixem de mantenir una higiene, deixem de menjar bé, dormim menys o pitjor. I tu saps, si ets neurodivergent, que pots intentar forçar-te a fer-ho i pots més o menys aconseguir alguna cosa, però ni de tros aconseguiràs tant com si trobes una nova obsessió i gràcies a aquest interès especial et retorna un munt d'energia i dopamina i gràcies a que sents tot això, gràcies a aquest interès especial, pots utilitzar aquesta nova energia per fer aquelles coses bàsiques que comentàvem. Llavors, i si en comptes de posar el focus en cuidar la nostra salut i buscar-li un per què ja si un cas després, el secret estava tota l'estona en fer-ho al revés? I em direu, noia, doncs portes tota la sèrie fent l'ordre que tu has volgut i t'has deixat aquest tema pel final, en comptes de fer-ho al primer vídeo. Llavors, sí, però tu no t'has fixat que en moltes històries sortim d'un inici, passem per tot un procés només per poder tornar a l'inici i entendre el que teníem davant dels nassos? Doncs aquí el mateix ens calia recórrer tots aquests capítols per tornar a l'origen, però poder-lo entendre de veritat. Però entrant en matèria, existeixen o no els propòsits de vida? Pot ser que jo no tingui propòsit de vida? Què passa si no en tinc? Es pot fer alguna cosa per trobar-lo?
Doncs sincerament jo no tinc aquestes respostes, però si penso en el contrari de supervivència o en quins estats resulten de sortir del mode supervivència, sí que em venen al cap els següents. El primer és la seguretat. I ja saps a què em refereixo perquè portem parlant de seguretat tota aquesta sèrie. I si al principi del vídeo parlàvem d'un món tan insegur, poc acollidor i adaptat a les persones neurodivergents, moltes vegades el millor que podem fer és prioritzar el buscar persones, objectes, recursos, espais i fins i tot maneres de pensar que amb més seguretat m'aportin a mi. I això es pot veure des de tenir la meva col·lecció de peluixos exposada a l'habitació encara que tingui 30 anys o, per exemple, anar estrictament sempre vestida amb roba comodíssima. La segona és la curiositat, i és una clau que ja et mostrava al vídeo anterior quan parlàvem de mentalitat d'exploració i de com aquesta mentalitat és superimportant i la podem aplicar també en la nostra pròpia salut. I resulta que quan el nostre sistema nerviós està absorbit en detectar perills, queda molt poc espai per la curiositat. Però, en canvi, quan aquesta comença a tenir un lloc per aparèixer, ens obre la porta a la possibilitat de sorprendre'ns gratament. A més, la curiositat m'agrada perquè ens permet arribar a un punt mig perfecte entre el perfeccionisme per una banda i la indiferència per l'altra. És a dir, és l'energia i motivació que ens mouen per poder seguir endavant i que, per tant, ens permet sortir d'aquesta indiferència, però alhora ens permet no anar-nos massa cap enllà i acabar en massa perfeccionisme i intent de controlar-ho tot. I amb creativitat no em refereixo només al que tradicionalment entenem per art i crear, sinó també a crear coses. Es poden crear projectes, negocis, idees, experiments. I quan el cervell dedica recursos a crear, és perquè almenys una part d'aquests recursos ja no estan disposats només a la supervivència i estan ocupats intentant protegir-nos. Actualment estem molt ocupats consumint molt, consumim ara més que mai, i fins i tot sense voler. Però ara pensa en una època de la teva vida on consumissis molt i en canvi fessis menys coses i creessis poc. Va millorar la teva salut mental o va empitjorar? Crear també obre una porta molt interessant a un diàleg entre el que m'està passant per mi a dins i el com ho explico i porto cap a fora i com ho reben les persones de fora. I pot ser que allò que creï només tingui sentit per mi, però també pot ser que arribi a evocar alguna cosa en una altra persona, que la meva creació ajudi a connectar-me amb algú altre o que aquella persona connecti amb alguna idea o amb alguna cosa. En definitiva, m'agrada molt que crear acaba sent connectar, sigui amb un mateix o amb els altres. I això actualment no és fàcil. Sempre sento a dir això de que jugar vol dir fer coses perquè sí, sense esperar cap resultat concret, però per mi això no acaba de reflectir exactament què vol dir jugar. Perquè a més crec que espanta una mica les persones massa autoexigents i perfeccionistes o persones amb dificultats per prioritzar i organitzar-se el temps que el que no volen és perdre temps amb coses que no serveixen per res. Perquè, per exemple, a mi em passa que m'agrada dibuixar, però m'agrada molt dibuixar seguint una tècnica concreta, és a dir, sent molt perfeccionista, realment. A mi m'agrada molt explorar la tècnica, els volums, la teoria del color. Llavors, per aquesta regla de 3, jo no estic jugant perquè estic sent molt perfeccionista, però realment és que a mi m'agrada molt dibuixar així, és de la manera que m'agrada dibuixar. I primer pensava, doncs, si per mi això és divertit, serà que estic supercondicionada per aquesta mentalitat com capitalista, productiva, i he caigut totalment aquí. Però després de donar-li unes voltes, crec que és més un matís de vocabulari que una altra cosa. Per mi, jugar és triar què fer, no segons el que sigui més convenient, sinó segons quina serà la manera més divertida de fer les coses. És a dir, per mi jugar sí que té un objectiu i busca un resultat concret, però és que aquest és com puc fer allò el més divertit possible. No sé, sento que pensant-ho així se'm fa com molt més tangible i aplicable. No sé si coneixeràs això que es va posar de moda a les xarxes socials de romantitzar la teva vida. Doncs té tot el sentit i funciona. Per què? Doncs perquè és una manera de recordar-nos la importància d'estar atents a la bellesa. I l'altre dia sentia un podcast una noia que deia que se n'adona que està més trista que fa un temps, deia com que ha perdut la seva espurna, i que se n'ha adonat perquè nota que ha deixat de fixar-se en les coses. I això és la típica imatge de quan una persona està contenta a les pel·lis, que de cop torna a veure els colors més brillants, la llum entre els arbres, els ocellets... És molt de pel·li, però és veritat que funcionem així. I quan deixem de fixar-nos en aquests petits detalls, sabem que ens estem desconnectant mica en mica del present. I no seré jo qui et descobreixi que gran part del nostre patiment és que o bé vivim massa estona en el passat o en un futur que encara no existeix, en comptes de viure més en el present, en el que està passant ara mateix.
L'objectiu d'aquesta sèrie no era només aprendre a reduir el malestar i silenciar una alarma. Era també aprendre a construir una vida pròpia i verdaderament adaptada. I per fer això era necessari primer entendre com funciona el meu cos per saber què donar-li perquè aquest m'acompanyi a viure la vida que vull viure. I que només ha de tenir sentit per mi, tant la vida que vulgui viure com els passos que camini per construir-la. I per mi, això és l'autocura radical. I per tu, què és? Si has arribat fins aquí, ja ets al final d'aquesta sèrie de manual d'autocura radical, però abans de marxar, comenta el teu vídeo preferit de la sèrie i si t'ha quedat algun tema que t'hagués agradat tractar o que ha quedat pendent de parlar, i qui sap, igual faig segona temporada. I ara sí, només falta dir per últim cop, de moment, gràcies per escoltar-me i gràcies per escoltar-te.